Ja està gravant. Vinga, doncs... Veieu, què passa? Pues, en principi, tal com vaig dir ahir, la part de pràcticum és la part que a vosaltres més vos agrada. Que quan trobeu tot el màster, pues, el més interessant de tot, no? Vosaltres començareu el pràcticum el dia 12, que és dimecres. Nosaltres tornem als centres el dia 10. Si entre el dia 10 i el dia 12 no fa falta que vos presenteu en el centre, però podeu cridar al centre per enterar-vos de qui és el vostre tutor o tutora i podeu parlar amb ell, encara que siga per telèfon, seria interessant simplement perquè és un tema de cortesia i també perquè així tenim nosaltres les dades. A mi m'agradaria convocar una reunió conjunta amb tots els vostres tutors per a la setmana següent. És a dir, la setmana que va del 17 al 22, el 17 al 22 de gener. I ahir poder, pues, en principi, presentar-me i poder solucionar els dubtes que tinguen. I, sobretot, la meva funció en aquest moment és ajudar-vos en el pràcticum i solucionar els problemes que tingueu amb els tutors o les tutores. El que passa és que la nostra funció, com a tutor de TFM, com a tutor d'universitat, està molt restringida perquè vosaltres passeu a dependre d'una persona que en principi s'ha apuntat voluntàriament a aquest procés, al vostre pràcticum, però que no rep res a canvi. Un certificat de formació que per a la major part de la gent serveix de poc. Per tant, tenim una situació un tant complicada. La situació ve perquè hi ha un acord entre la universitat i el pràcticum, i en aquest acord és la universitat i conselleria, la conselleria la que controla els centres. Nosaltres no tenim control directe i no podem manar al professorat del pràcticum que canvi una cosa. Hi ha que actuar un poc amb mà esquerra, en principi, però a mi m'agradaria tindre una reunió amb el. L'experiència és que la major part del professorat que s'ha implicat sense rebre res a canvi és perquè està veritablement interessat en el procés de formació. De manera que probablement vosaltres tindreu l'oportunitat de donar tota una seqüència d'aprenentatge, de donar a més unes quantes classes en altres grups, de veure com funciona el centre, de fer pràctiques, coses d'aquestes. Tot el que nosaltres hem un poc treballat en l'assignatura i en la resta del màster durant el primer trimestre del màster, durant els mesos de setembre a desembre. Així que vaig a fer unes quantes coses. Hi ha una carta de presentació en la que figura, en principi, el vostre nom i figura les meves dades. És una de les cartes de presentació que no sé si l'he compartit amb vosaltres o no. Us he enviat per correu una carta de presentació? No. No? Doncs la penjaré en el blog del TFM. Ja en el blog del pràcticum, o sigui, en l'aula virtual del pràcticum hi ha un blog que l'obriré ara que és tutories de Juanjo Asensi, i ahí penjaré la carta amb les meves dades per a que si volen posar-se en contacte amb mi, doncs ahí figurarà el meu correu i figurarà també el meu telèfon. Tots vosaltres teniu el meu telèfon. Sí o no? Teniu el telèfon meu o no? Sí, el vas pasar per correu. Perfecte, pues creu un grup. Correo, es verdad, vale, es verdad. Al correu, sí. Creu un grup de WhatsApp, encara que jo els WhatsApps els tinc que llegir per la nit, perquè en el telèfon no puc llegir-los per els problemes que tinc a la vista. Però creu un grup de WhatsApp sobretot per a compartir informació entre vosaltres. I anoteu-me a mi al grup i ja està directament. I m'agradaria que passareu aquesta en el moment en què tingueu la primera oportunitat al vostre tutor del centre, per si de cas
necessita alguna cosa o si hi ha algun problema. El que, D'acord? perdona, es que no se oí, ahora que Perdó, no he dejado de escuchar ahora. però podeu escoltar, vaig a pujar un poc el volum. Ahora sí, es que ha habido un problema. Vale. Però podeu escoltar-me bé? Y sí, ahora sí, es que no sé qué ha pasado con mi audio. Bé, doncs ¿Qué ha sido lo passeu... último que has dicho? Perdona. Lo último que he dicho es que le paséis mi teléfono a vuestros tutores del practicum en la primera oportunidad que tengáis por si quieren ponerse en contacto conmigo o si hay cualquier problema. ¿De acuerdo? ¿De acuerdo? Vale. Vale, muy bien. Normas del practicum, ¿vale? En primer lugar, estareu a les normes de la Covid que marca el centre. De manera que mascareta durant tot el dia, no podeu estar a soles amb l'alumnat, teniu que acompanyar sempre el tutor. No passa res per si en un moment determinat el tutor té que eixir de l'aula per agafar unes fotocòpies o per atendre algun altre professor que li està cridant, doncs no passa res perquè vos quedeu ahí 2 minuts. Pero en principi no es cuestión de que el tutor diga, toma, da tú la clase y yo me voy a hacer esto o me quedo en casa. De manera que esa és una norma i en principi és una norma molt estricta. Penseu que quan una família matricula un alumne en un centre, el que està és passant-li al centre un poc la seva pàtria potestat i que nosaltres som els rebedors d'aquesta pàtria potestat durant el temps que està l'alumnat, però vosaltres no. Jo com a docent tinc una sèrie de responsabilitats i si passa alguna cosa en l'aula, pues, en principi vosaltres no tindríeu que tindre cap responsabilitat. Això és una norma important. La següent norma, el més fonamental, pues, parleu sempre al respecte. Aneu a ser els herois del vostre alumnat. I aneu a ser els herois del vostre alumnat perquè, en primer lloc, sou la novetat, no perquè sigueu millor que els vostres tutors, però sou la novetat. Sou a més joves, comenceu, teniu moltes ganes, estic segur que qualsevol cosa que feu la fareu amb el màxim interès possible i lo fareu el millor possible i probablement ho fareu millor de lo que vosaltres penseu que podeu fer-ho. I això suposa pues, que en un moment determinat la vostra recepció i la vostra relació amb l'alumnat serà una relació molt bona, ja veureu. No hi ha normalment problemes, jo no conec ningú alumne o alumna del pràcticum que hagi tingut problemes de comportament amb l'alumne. D'acord? De què es tracta? Pues es tracta de preparar el millor possible el que seria el pràcticum. I el pràcticum té dos vessants. La primera vessant és observar com funciona el centre i com funciona no tan sols el vostre tutor o tutora de la universitat, sinó també la resta del professorat del departament. I també, si és possible, altres programes que figuren dins del centre. En el centre pot figurar un PEMAR de segon, un PEMAR de tercer i un PR4, que són uns programes de reforç per a alumnat que tinga possibilitats d'obtindre el graduat en secundària però que té moltes mancances. Pot ser un centre d'acollida d'immigrant, com per exemple el nostre cas, i que per tant tenen el PASSE. Pot ser que tinga un programa d'acompanyament escolar per les vesprades per a la gent que no pot fer els deures a casa perquè les famílies no estan i que per tant ve al centre per a que el professorat del centre li ajude. És a dir, totes aquestes coses. És interessant que visiteu l'aula que té, si hi ha una aula CLIL d'acollida, per exemple, d'alumnat CLIL-CIL, de problemes de personalitat, de trastorn de respecte autista, pues que aneu en un moment determinat a veure com funciona aquesta aula, inclús que feu alguna classe amb ells en el cas que no sigui el vostre tutor. És a dir, que hi ha una vessant que seria d'observar com funciona el centre i tocar el màxim possible tots els aspectes que té el centre. Inclús l'assistència, si el centre així ho organitza, a consells escolars, a claustres, a reunió de COCOPE, que és la Comissió de Coordinació Pedagògica, a reunions de coordinació de tutoria, etc.
En principi no és recomanable, però no significa que no podeu fer-ho, però no és recomanable o normalment no soleu assistir a reunions de tutoria que tenen que tractar temes, diguem-ne, un poc amb una certa dificultat, perquè en aquestes reunions de tutoria es treballa pues, alguns aspectes diguem-ne sensibles de la informació de l'alumnat o de la família i per tant pues, probablement no es deixarà assistir. Recordeu que en tot moment, des del moment que entreu en el centre, esteu en el tema del protocol de dades. No feu el que he fet, el que vaig fer jo fa 2 setmanes, de compartir sense voler i sense assabentar-me pues, informació que és informació sensible. Tindríeu accés a les notes que han tret l'alumnat en l'avaluació anterior i tindríeu accés a una quantitat d'informació de l'alumnat increïble. Tota aquesta informació, totes el que serien les notes, tota la informació sobre el seu caràcter personal, sobre el tema de les famílies, etc., és confidencial. Per tant, no és qüestió de començar a difundir-la per xarxa o per correu o per el que sigui. Sí que podem tractar-ho en un moment determinat en qualsevol de les tutories que tinc jo amb vosaltres. Si teniu algun problema, algun alumne, us puc donar la meva opinió. Però esteu ahí sotmesos a el que seria una clàusula de confidencialitat. El primer dia que vos presenteu és interessant que porteu en paper el certificat d'estar exempts de delictes de caràcter sexual. I per tant, que porteu pues, la carta que jo penjaré en l'aula virtual i aquest certificat. I que porteu en tot moment que esteu identificats, és a dir, que porteu pues, el carnet de la universitat o el carnet, el DNI, etc. I després aprofitar el màxim possible tota la informació i tota l'experiència. Per què? Perquè si la vostra experiència és una experiència molt satisfactòria, la resta, que seria el TFM, té ja un nucli dur que tractaria sobre la vostra experiència en el pràcticum, no el que feu en el pràcticum, ja hay que canviar després de xip, però sí que teniu ahí una experiència i només el que seria al voltant d'aquesta experiència es pot organitzar després molt fàcilment un TFM. No significa que si la vostra experiència és dolenta o si passa alguna cosa, nosaltres no podem fer-ne després un TFM. Però hi ha una diferència molt gran entre fer un TFM d'una forma més teòrica, perquè no heu tingut oportunitat, per la raó que siga, de portar a terme una experiència d'aprenentatge, d'ensenyament-aprenentatge amb l'alumnat, que un TFM més teòric, que seria simplement que hagueu fet jo que sé, una reflexió sobre una revisió dels estats dels llibres, etc. De manera que si tenim un bon pràcticum, després el TFM és més senzill de fer perquè ja teniu un nucli dur de les 60 pàgines que té que ser el TFM que ja està tot desenvolupat. Quan termini el pràcticum, vosaltres me tindreu que fer un informe del pràcticum. L'informe del pràcticum és diferent del TFM. L'informe del pràcticum el que interessa és, en primer lloc, una descripció de lo que és el centre i després una descripció de la vostra experiència. No té per què ser una descripció exhaustiva, és a dir, no es tracta de que em digueu el dilluns 17 de gener a les 8 del matí vaig estar en tercera, a les 9 del matí vaig estar en primera, no. Però sí que es tractaria un poc de fer un informe com si fos un resum del diari de lo que podria ser la vostra estància en el centre, en el pràctic. I d'aquest informe, part de la informació que figura en aquest informe la podem incloure després en el que seria el TC. D'acord? Bé, i jo crec que en principi, si no teniu més informació dels vostres tutors del pràcticum o del tema que aneu a tractar o qualsevol cosa d'estes, jo ja no tinc en principi més res a dir i ara, a partir d'ara, solucionar els dubtes que tingueu. De manera que jo ja deixo de parlar i vos toca a vosaltres. Qui vols començar? Blai? Una cosa, Juan. Sí, bueno, digues, eres Sandra, ¿no? Sí, soy Sandra, sí. Que si hay un documento de confidencialidad en algún sitio que tenemos que rellenar.
No, en principio no lo recuerdo. Lo que pasa es que sí que es, cuando vosotros os presentéis, una de las cosas que tenéis que hacer es presentaros. Si no os lo presentan, presentaros a la dirección del centro. Normalmente se organiza una primera reunión de acogida el miércoles donde se explica un poco las normas, donde se os presentan los tutores, etcétera, etcétera, etcétera. Y entonces ahí si tenéis que firmar algún documento, pues lo firmáis y ya está. Normalmente no se suele firmar ese documento, ¿vale? Vale. Pero Sí, yo es que ya te igual, dije, dime. no, que ya te dije que yo sí que he tenido la reunión en el centro. Yo al equipo directivo no lo, o sea, no me he presentado como tal, pero nos dio una charla. Bien, Y sí que sé quién es cada director. Es que hay muchos directores en este centro, pero yo sí que he hablado con él, sí que conozco al tutor y eso. vale. Bien, pues en tu caso, si tienes que firmar algún papel, te lo dirán más adelante. Igual que Vale, vale. normalmente, dentro del plan, por ejemplo, pues si se organizan una serie de sesiones, en esa serie de sesiones extra, es decir, por ejemplo, pues la asistencia a una cocopia, a un claustro, una reunión de tutoría de un grupo de un nivel, de primero de la ESO, una cosa de estas, se suele pasar una hoja de firmas. Se suele pasar una hoja de firmas porque ahí puede estar o no vuestro tutor o tutora. Y eso normalmente lo hace el coordinador del practicum y al final de la coordinación del practicum nos pasa a nosotros una hoja en la que dice las reuniones que se han organizado, a las que habéis asistido y a las que no habéis asistido. Vosotros tenéis que cumplir todo el horario que cumpla vuestro tutor o tutora. Y en principio le tenéis que acompañar a todas las clases. Si en un momento, y además es interesante, sobre todo en la primera parte, que la acompañéis al máximo posible de clases, porque hay una diferencia muy grande entre dar un primero de la ESO y un segundo de bachillerato, ¿vale? No solamente por la profundidad del tema, sino también por la forma de tratar el alumnado, por la organización del aula, por muchas cosas. Entonces es interesante que toda esa información la lleváis recibiendo. Es interesante que llevéis una pequeña libreta, que por lo tanto vayáis anotando todas las cosas que os llaman la atención, vayáis anotando todos los detalles que os llamen la atención, porque todo eso después os servirá mejor para primero organizar vuestra participación en el practicum como docentes y en segundo lugar os servirá más adelante para recordar pues algunos detalles importantes a la hora de redactar el practicum o a la hora de organizar la secuencia de aprendizaje o de redactar el informe del practicum. ¿Vale? Eso sí, Y las primeras semanas sería observar al tutor, ¿no? claro, Y hasta que ya nos observ invite a participar. sí, observar el tutor. Es importante dentro de esa observación pues ver un poco la relación que mantiene con el alumnado, la relación con el departamento, la relación con el equipo docente del nivel, etcétera. Por las fechas de finalización podréis caer o no, depende de cómo lo organiza el centro, en la segunda evaluación, ¿vale? Porque la segunda evaluación se suele realizar normalmente o la semana de antes de fallas o la semana anterior. Si es la semana anterior, vosotros estáis todavía en el practicum y por lo tanto, salvo que digan lo contrario, podréis asistir a la segunda evaluación. Si no, pues entonces igual no podéis asistir. Pero no hace falta que os diga que si tenéis la oportunidad es interesante que asistáis y por lo tanto que si, aunque no haya caído dentro de las fechas del práctico, con nosotros hasta después de fallas no empezamos, pues que le digáis, que pidáis permiso para asistir a la reunión. A veces os dejarán asistir, a veces no. Y digo a veces sí, a veces no, porque en las reuniones de evaluación a veces se da información muy sensible y según un poco el equipo docente y la jefatura de estudios, pues se decide que vosotros podáis asistir o no. Pero sí que si es posible, sí que es interesante, porque una reunión de evaluación es una reunión bastante interesante para ver un poco cómo funciona el tema de la evaluación, no solamente por parte de vuestro tutor o tutora, sino también por parte del centro. ¿Vale? Más dudas. Jo tenia un dubte a l'hora de si el meu TFM vull que siga el desenvolupament d'una unitat didàctica, jo obligatòriament he de posar-la en marxa o provar-la al pràcticum? No, mira, el TFM es en principi un document que tu fas i en ese TFM no és el pràctic. ¿Vale? Si tu
tens l'idea ja el desenvolupament d'una unitat didàctica, en realitat, el TFM de desenvolupament d'una unitat didàctica seria massa gran, perquè les unitats didàctiques són grans blocs. Seria una seqüència d'aprenentatge. Tema, o a lo millor inclús no té per què ser un tema. Pot ser només un aspecte d'una de les parts del temari o dels temes de tutoria. Això també és molt important. Val. Si tu el pots posar a pràctica, l'avantatge que tens és que, en primer lloc, si no tota, part d'ella ja l'has provada i saps si efectivament el teu plantejament és un plantejament correcte o no, perquè tindràs alguns elements de mesura, com per exemple si l'alumnat ha pogut aprofitar el temps o no, si l'alumnat realment ho ha canviat d'actitud o ha adquirit una sèrie de coneixements, el que siga. Però si tu no la pots portar a la pràctica, tu també pots fer aquesta proposta didàctica. Nosaltres, jo he dirigit alguns TFMs i he estat en tribunals en alguns TFMs en què l'alumnat era un plantejament que ells tenien al cap, però que per els motius que siga no es podia posar a la pràctica. De manera que el TFM és una cosa i el pràcticum és altra. Què passa? Si tu en el pràcticum pots provar-la tota o part, tens una referència de lo que funciona o lo que no funciona i, per tant, tens ja ahí, en primer lloc, una seguretat a l'hora de redactar-la i, en segon lloc, una informació sobre el que seria una crítica de la teva proposta amb les dificultats reals que pot plantejar el portar a terme aquesta proposta i unes propostes de millora o les que serien unes propostes de canvi. Però això no significa que tu no puguis fer un TFM en el que tu planteges és una seqüència d'aprenentatge sobre un tema concret que tu no l'has portat. És simplement un tema de que et costarà un poc més o et costarà un poc menys de redactar el TFM. Val. En quina unitat estàs pensant? No, encara no havia pensat. Jo ho tenia quasi segur que anava a fer una unitat didàctica perquè penso que és el més comú i el que la major part de la gent fa i a més em vindria bé de cara a oposicions, però no he pensat encara aquí en ninguna unitat específica. De cara a oposicions és un tema diferent. Per què? Perquè tu en una oposició el que tens que fer és redactar una programació i una programació no és un TFM. Val? En el TFM, quan tu planteges una proposta d'aprenentatge, tindràs que incloure el que serien els objectius, el que serien els criteris d'avaluació, el que serien els instruments d'avaluació, etc. Però la redacció de lo que és una programació per a les oposicions és lleugerament diferent de lo que seria el TFM. Val? Però sí que et pot servir en un moment determinat com una experiència per a redactar després la programació. Pensa que la programació crec que té precisament un màxim del voltant de 60 pàgines. Crec que són 60 pàgines i ahí té que ser la programació d'una assignatura. De manera que no pot ser un TFM. Ja. Clar, així nosaltres tenim un problema. Mireu, si resulta, si nosaltres tinguérem clar al mes de setembre o al mes d'octubre quin és el vostre treball durant el pràcticum i què podíeu aprofitar per a desenvolupar després el TFM, doncs haguérem pogut treballar articles científics o articles de divulgació o de reflexió o llibres que tractaren aquest tema. Imagina que tu vas al centre i nosaltres al mes d'octubre ja tenim clar que tu vas a treballar en un aprenentatge basat en projectes. Doncs jo te podria haver recomanat 3 o 4 articles que parlen sobre l'aprenentatge basat en projectes. D'acord? Ja, sí. Val. Què passarà? Doncs que probablement tot això el sabrem al mes de gener. En el mes de gener vosaltres estareu observant les coses, estareu reflexionant sobre el que teniu que fer, organitzant amb el vostre tutor o tutora el que va ser la vostra participació dins del pràcticum. I clar, ahir no teniu molt de temps per a començar a llegir articles abans de definir-ho. És que és pràcticament arribar i es començarà a treballar directament. I el que farem després és, una vegada que nosaltres, si durant el pràcticum tenim l'oportunitat de que vos llegiu algun parell d'articles que us donen informació sobre com funciona el tema que esteu tractant, doncs fer-ho en la pràctica de laboratori o l'aprenentatge basat en projectes o l'aprenentatge per indagació, etc. Perfecte.
I si no, quan termini el pràcticum, doncs ja es començarem a llegir alguns d'aquests articles i vosaltres podeu comparar el que es planteja en l'article i el que vosaltres esteu escrivint en el TFM. Sí, val. És un poc escomençar la casa no per Sí, per la terra, teulada. sinó per el sostre, però bé, Sí. mira, no hi ha altra possibilitat de fer-ho. Clar, el problema que tenim aquí, encara que s'ha avançat tot bastant, que trieu els centres massa tard. Claro que lo ideal sería que pudiéramos la secuencia de aprendizaje diseñarla y luego llevarla a cabo. Pero claro, vamos a saber lo que vamos a hacer en enero mismo, claro. Claro, ¿no? sí, pero es que aquí, claro, entre Consellería tiene que reconfirmarlo todo en el mes de septiembre con los centros, determinar las vacantes y demás, pasárselos a la Secretaría de la Universidad lo tiene que dar todo de alta y demás, total que entre pitos y flautas, a mí me pidieron una confirmación de si quería participar como tutor del practicum en el mes de septiembre, la primera semana de septiembre. Pero claro, todo esto lleva un trámite burocrático con la firma de no sé cuántas historias y demás y la inclusión de no sé cuántas bases de datos que al final habéis elegido a mitad de diciembre y está muy bien, ¿eh? Está muy bien porque el año pasado, por ejemplo, prácticamente recibimos la información de nuestros tutorados pues el último día de clase. O sea que yo no pude tener una reunión con mis tutorados del año pasado, creo que fue la última semana. O sea que aquí hemos tenido por lo menos un par de semanas, 2-3 semanas, para poder organitzar-lo tot. Vale? Jo tinc un altre dubte. Ets Víctor, no? No, jo sóc Blai. Ah, Blai. Ui, Sí. espera un minut. Ah, que has posat el cognom també. Blai, digues. Sí, en referència al tutor del centre, el tutor al centre té alguna que veure amb el TFM No. Amb l'informe de pràctiques entenc que sí, però amb el TFM no. No, el informe de pràctiques pues, el pot revisar. No, l'informe de pràctiques és personal, ell tampoc té cap responsabilitat. Te pot orientar si tu en un moment determinat tens un dubte, però tampoc. Vale. La seva funció és diferent. El que passa és que sí que és interessant. Per exemple, si tu has posat a terme una proposta d'aprenentatge, pues que potser pugues passar un control al mes de maig o al mes de juny i poder incloure aquestes dades en el TFM. Si recordeu, l'única reflexió que hem fet sobre la investigació, una de les coses que nosaltres podem comprovar per a determinar la bondat o no de la nostra proposta d'aprenentatge és passar uns qüestionaris successius de manera que podem comprovar quin efecte té a curt termini, a mig termini i a llarg termini. Ja. Però això el podem fer ara. Imagina't, per exemple, que tu, yo qué sé, un tema. Sandra, tú ibas a trabajar a las rocas, ¿no? Sí, ay, es que se me ha ido un momento. ¿Sí? Un momento, es que se me ha ido la pantalla. No, pero te vimos. Vale, sí. Es que no sé. A ver, un momentito. Bueno, da igual, hablo porque sí que me estás oyendo. Vale, pues sí, ahora. Sí, yo en principio, cuando me incorporé en enero, me dijo el profesor que le quedaba por dar 2 temas de rocas, uno de dinámica interna y otro de la historia de la Tierra. Entonces mi idea era que el de dinámica de la Tierra lo diera, o sea, ver cómo lo da y luego trabajar en la historia de la Tierra. Historia de la Tierra no son rocas, ¿eh? Historia de la Tierra No, es un tema diferente. sí, ya mapas topográficos y... Vale. Y el de temas Es que autónomos. Por ejemplo, sí, bueno, en este caso, que es un caso concreto, rocas para cuarto de la ESO, ¿vale? Ella a lo mejor puede plantear una propuesta diferente como la del tutor, pero para ver cuál es el grado de conocimiento que tiene el alumnado, una cosa que puede hacer es, tiene alumnado en primero de bachillerato científico que dio la biología geología en cuarto el curso anterior. Y al mismo tiempo, aunque no le dé su tutor, le dé clases a ese grupo, puede pasar un cuestionario para ver cuál es el grado de conocimiento que queda de un curso para otro.
Vale. ¿vale? Por ejemplo. O para ver conocimientos previos, no tiene por qué hacerlo solamente en cuarto, lo puede hacer también en tercero. ¿Vale? O sea que por ahí tenemos herramientas en un momento determinado para hacer un poco un análisis de cuál es la situación. ¿Vale? Una parte Pero sobre... pasar un cuestionario primero de bachillerato es para ver cómo han asimilado, ¿no? Claro, cómo han asimilado los conocimientos que se impartieron el año pasado. ¿Y eso el tutor no se lo tomará mal? Se lo puedes plantear, podrá decir que sí, puedes Vale, decir que no. vale. Y en tercero para ver los previos, vale. O en Y los de. cuarto, en el mismo cuarto, en el curso en el que tú vas, siempre vais a tener que pasar un cuestionario de conocimientos previos para ver un poco qué es lo que sabe o qué es lo que no sabe el alumnado. A ver, yo había pensado, Juanjo, prepararme, o sea, estas navidades, mirar la historia de la Tierra, ver qué puedo hacer ahí, pero es que tampoco tengo, o sea, tampoco tengo certeza de que vaya a poder dar una seguida de clases. Igual me deja Vale. dar unas clases sueltas, entonces no sé. Entonces, No, pero igual eso en principio no tiene nada que ver. Si te lo quieres preparar, hay algunos libros que están muy bien, pero hay un libro que lo puedes coger y puede ser tu libro de cabecera por las noches, porque se lee muy fácil, como si fuera una novela que se llama Origen e Historia de la Tierra de Francisco Anguita. Yo lo tengo en el vale, departamento, ¿vale? Tienes mi teléfono, ¿vale? Mañana sí, estás en clase, pero interrumpes las clases a media mañana. sí, Llámame, que no se te olvide, para que no se me olvide a mí. vale, Buscaré el libro en la biblioteca o en el departamento y lo cogeré si quieres y te lo presto estas navidades. vale, ¿Vale? vale. Historia de Francisco la Inguita, Tierra. me has dicho. Sí, la editorial es Rueda. Origen e Vale, Historia de la Tierra. Francisco Arguita es un vulcanólogo bastante muy bueno, pero es mejor divulgador. Él tiene vale, 3 libros de geología, que es otro que se llama Geodinámica Externa y otro que se llama Geodinámica Interna, que se han quedado ya obsoletos en muchos datos porque son del siglo pasado, pero que sin embargo se leen muy fácil. Con lo cual, para una persona que tenga muy pocos conocimientos de geología, inmediatamente los coge, porque están escritos más como un libro de divulgación que no como un libro de geología. Pero tiene muchísima profundidad, ¿eh? Yo he utilizado vale, muchos de los imágenes, por ejemplo, de las gráficas que ilustra él para explicar la geología de segundo bachillerato. Porque son muy claras, porque además escoge la gráfica, el dibujo, el esquema, que realmente explica gráficamente ideas complejas. ¿Vale? Y rocas es otra cosa muy diferente. sí, es que, o sea, ya ayer miré lo que me pasó. Es que él me pasó tres documentos un documento de cada tema y el primer tema, en el primer tema ha dado la tectónica de placas Uh-huh. y ha dado también, ya ha No dado la, la tectónica de la da placas, o la ha cómo dado. se forma Pangea y Vale. cuando vuelva tiene que dar el relieve. ¿Vale? Y luego la historia de la Tierra, pero la historia de la Tierra es como Buffon, como que se ha ido conociendo de la Tierra y Ajá. luego todos los principios, el principio de horizontalidad, de uniformidad horizontal, bueno, de sucesión faunística, todos los principios y ya El está. actualismo, el uniformismo, el neocatastrofismo. Sí, Y la formación de cuencas sedimentarias. Es que ahora mismo no lo... vale. Hay otro libro que también se lee muy bien, ¿vale? Que se llama El mapa que cambió el mundo, Vale, ¿vale? Y tocas un tema de la geología que ver orientado es interesantísimo, que es el cambio que se produce en la geología del siglo XIX a la geología moderna y los problemas que plantea después la geología. Pero eso ya es un tema específico que lo hablaremos tú y yo cuando nos reunamos. vale, ¿Vale? Te lo digo vale, porque vamos a seguir solucionando lo que serían dudas de práctico y vale, después si quieres, si sí, tú ya lo tienes claro, tú vale, y yo nos quedamos hablando. vale, vale, ¿Vale? Más dudas sí. generales del práctico. Yo, hola. Hola.
Dime, Que has Isabel. dicho que, perdona, en valencià, que has dit que a les tutories que millor si no s'escriu, però no refereix a les tutories si el nostre professor és tutor de tercera A, per exemple, si podem assistir a la No, tutoria. no, no, Tu, a esa tutoría, no? no, a esa tutoría sí. A esa tutoría sí. Cuando yo me Sí. referís a las reuniones de tutoría, no es la hora de tutoría que figura en el Sí, són les personals o les que fan les Efectivament, pares i coses d'aquestes. són les Vale, vale, reunions de vale. tutoria Vale. amb la família. A aquestes reunions, pues, Mm. ahí depèn. Normalment, pues, de vegades el que fa el tutor és demanar permís a la família per si pot estar present o no, però depenent del tema que es té que tractar, preferirà que no estiguéreu presents. Sí, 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 això ho entenc. No, és que em pensava que referia a les tutories de la classe i que... No, entre altres coses, penseu que en aquestes tutories personals de vegades es tracten temes que són temes complicats, en el que tens que posar en ordre a la família per el resultat que està tingut en l'alumnat, per l'origen de quals són el seu mal comportament o la seva falta de rendiment. I clar, una cosa, nosaltres som autoritat. És a dir, per llei, jo sóc autoritat. Jo, davant d'un juzgat, no tinc per què demostrar la meva afirmació. Si jo me'n vaig ara a la policia i dic soc docent, m'ha passat això en l'aula, en principi, la meva versió és la versió que compta. És un poc com si fos policia, no? Clar, aquest principi que nosaltres tenim d'autoritat és un principi que les famílies en un moment determinat noten, ho tenen clar, i tenen un respecte. I de vegades vosaltres podeu ser dins d'aquesta reunió un element destorbador. Una persona jove que no parla, que està ahí, que està prenent notes, doncs en principi pot ser una cosa que no és que siga tan sols rara, sinó que inclús ens està llevant una part de l'autoritat que tenim nosaltres, no realment, però sí figuradament. Val? I per tant, pues, depenent del tema, probablement el tutor tria que no vos presenteu a la reunió. No, sí, ho entenc perfectament. I després, has dit que farem més reunions, però això ja una volta comencem el pràcticum ja les organitzarem conforme anem avançant o tenim una data fija, perquè ens va dir l'Olga que teníem una cada mes, però no sé si és fija o conforme anem... Jo tindré una reunió amb els vostres tutors i tutores a la setmana següent i amb vosaltres, en principi vosaltres estareu també invitats a aquesta reunió. Tindreu que assistir, no? Si podem. Però més endavant ja es tracta, si volem, una reunió per a veure un poc, per a comprovar un poc com va anar tot. Però a partir d'aquest moment jo crec que el més interessant és fer les reunions en funció del tema que aneu a tractar. Si hi ha 3 persones que us explicar en quart de l'ESO, pues, probablement molta de la informació que serveix per a un servirà per a l'altre. Podem fer una única reunió. Pero si Sandra está trabajando con geología para cuarto y tú estás trabajando en l'àmbit científic en primer de l'ESO, pues és millor ja has començat a posar els peus a terra i tractar el que serien els temes de com organitzar la vostra proposta d'aprenentatge. I crec que ahir és millor fer-les, si no personal, sí. I aquestes reunions, a més, seran millor a demanda. Es decir, no será yo tan que esté ahí insistiendo, va, venga, que no tengo nada que hacer el martes, vamos a tener una reunión contigo, sino que tú en principio necesitas ayuda y organicem la reunió ràpidament. Vale, molt bé. Val? Més Sí, dubtes? gràcies. De res, més dubtes. Jo volia fer una pregunta. Tu ja eres Víctor? Sí, ja sóc Víctor, sí. Vale, exacte. Digues. Que, a veure, més que per mi, per gent que conec que encara el centre no s'ha posat en contacte amb ells. Ja les dates que són, en 2 dies se'n van de vacances, que és normal que no contacten en aquestes dates. Però si pel que fora arribarà el dia 10 o 11 i no tinguérem notícies del centre, què fem? Si tu el 10 no tens notícies del centre, pots posar-te en contacte amb el centre. O sigui, ja directament en ells. Sí, és una cosa que pots fer. Val.
i tota la cortesia i el respecte del món, amb tota la humilitat, pues pots cridar o pots dir, mira, es que voy a hacer las prácticas el miércoles, no he recibido ningún comunicado y demás, era simplemente por si hay algún error o si es que no tienen mal bien mi correu i demás. Penseu que la major part dels centres al voltant de les 11 és quan tenim el primer esplai del matí, de manera que és una bona idea pues, presentar-se, si voleu presentar-vos en el centre a les 10:30, per exemple, i així podeu aprofitar l'esplai a lo millor per a conèixer alguna persona, o bé el coordinador del pràcticum, o bé el que siga, també podeu cridar per telèfon. El problema està que el coordinador del pràcticum és un altre professor i és molt raro que en aquest moment té que ser una casualitat que estigui en la sala de professorat o que estigui en la sala de guàrdia i que li puguin passar la cridada. Normalment estem donant classe i o estem en les hores en les que tenim, que no és un lloc fixe, és una guàrdia, per exemple, que és una hora que tens tu per ahir entre 2 hores lectives, pues, o jo estic treballant en el laboratori o en el departament o estic fent coses o parlant de lo que sigui i que per tant som difícils de localitzar en el centre. Val, pues moltes gràcies. Val? Més dubtes? ¿Quantes classes més o menys al dia observarem o en algun moment impartirem? L'horari marca que nosaltres tenim un mínim de 2 classes al dia i un màxim de 5 classes al dia. De manera que aquesta és l'organització dels horaris. Clar, una cosa és el que tu observaràs, una cosa molt diferent és el que tu impartiràs. Ja, m'imagino que aniràs a impartir dependerà fonamentalment del tutor. Jo en la carta la he modificado, no sé si la he modificado o no, però en la reunió instaré a que el vostre professorat del pràcticum, els vostres tutors del pràcticum, us deixen provar el màxim possible d'hores. No té que ser que vosaltres us comenceu a donar en aquest moment totes les classes que doneu, perquè són 25, són d'uns quants nivells, ja per a vosaltres és complicat. Però això depèn fonamentalment del tutor. Per exemple, en un quart de l'ESO són 3 hores a la setmana. El tema d'història de la Terra normalment ve a ocupar al voltant de 3 setmanes. De manera que ella ja compta com que seran 9 sessions. Pero eso no significa que a lo mejor si él está donat sense... Perdona, es que se ha vuelto... ¿Me se me ha ido el audio. Ahora sí. El quart de l'ESO son 3 horas. Sí, pero que la historia de la Tierra, ¿cuánto tiempo has hecho que cuántas sesiones se da? Alrededor de 3 semanas. 9 sesiones. 8 o 9 sesiones. 18 horas. Vale. 8 o 9 sesiones. Claro, pero a lo mejor, pues por ejemplo, está dando también unas ciencias de la Tierra de segundo de bachillerato, está dando una geología en primero de bachillerato, o está dando uno y podéis hacer, o está dando la fotosíntesis en primero de la ESO y podéis dar ahí un par de sesiones con la fotosíntesis. Y Juanjo, perdona, pero ¿y el relieve? ¿Sabes cuánto tiempo? Depende de cómo lo organicen. El relieve, en principio, tienes que tratar varios aspectos del relieve. En primer lugar, los factores que conforman el relieve, es el factor climático con los agentes erosivos, el factor estructural, el factor lithológico y el factor tectónico. ¿Vale? Y ahí te puedes explayar todo lo que quieras. Lo que pasa es que el relieve la conformación del relieve es un poco muy descriptivo. Es que depende de cómo el tutor de clases. Yo creo que son es que yo me dio la sensación por lo que dijo que hace 2 magistrales y después de esas 2 magistrales una de trabajo en grupo, así de proyectos. Sí, eso puede ser. Por ejemplo, estas fotos si las tienes que identificar o en un mapa topográfico tienen que hacer un corte topográfico y medir desniveles y medir pendientes y cosas de estas, sí. Entonces depende. ¿Vale? Entonces ahí, cuando vosotros os enfrentéis con la secuencia de aprendizaje, un tema importante es las horas que podéis invertir. ¿Vale? Porque todas las horas que inviertas de más en un tema son horas que le estás quitando a otro tema. Ya vimos en su momento que le estás quitando a otro tema. Y ya vimos en su momento que aquí hay que encontrar un equilibrio. Porque si yo cumplo el temario, no cumplo el currículum, porque trabajar todas las competencias es muy difícil,
pero si trabajo las competencias y por lo tanto me alargo en el tiempo, no cumplo el temario. Entonces, la mayor parte del profesorado, que es lo que os ha pasado a vosotros en secundaria, en la mayor parte de vosotros, pues tiende a cumplir el temario y deja un poco de lado lo que sería esas competencias de las que hablamos, aprender a aprender, sentido de iniciativa y espíritu emprendedor, social y ciudadana, que quedan un poco más en el aire, que no se trabajan específicamente en la asignatura y que se dan retazos. ¿Vale? Pues eso ya depende de la orientación que te dé. Pero todos los temas les podemos dar una vuelta a cualquier tema que vayáis a tratar y ampliar un poco el aspecto o ampliar un poco la forma en la que están trabajando. Jo tinc un dubte sobre el TFM. Sí. El TFM es de fer a un tribunal o només s'entrega i ja mos el puntuen i ja està? No, el TFM hi ha que defensar-lo. Vale. Hi ha que defensar-lo. Lo que passa és que fa 2 anys, quan estaven en el tema de la pandèmia forta, de la primera part de la pandèmia, que hi havia un confinament, no es va poder fer una defensa del tribunal tal com estava plantejada. I, per tant, el que es va demanar de l'alumnat és que preparara una presentació locutada i en aquesta presentació el que tenien que fer és descriure el TFM i explicar-ho. I després nosaltres tenim una reunió per a solucionar els dubtes. No ho sé com s'organitzarà aquest any, d'acord? No ho sé. Aquest any s'ha fet una defensa del TFM també. Va ser virtual? Aquest any va ser també virtual. A veure. No, va ser virtual, no va ser presencial. Estaven en el tribunal. I ahí normalment teniu al voltant d'un quart d'hora per a defensar el TFM i després estan 10 minuts per a plantejar-nos altres dubtes. Vale? Però la defensa també la prepararem. Sí. Però ja encara sí. Estem parlant de la segona quincena de juny. O sigui que queda molt de camí. Bé, més dubtes. Hi ha algun dubte més? Jo no, la veritat. No? Bueno, doncs vaig a parar la gravació. Si voleu, connecteu la càmera una altra volta i així almenys es començaré a aprendre les cares. Ara tindré que faré una captura de pantalla i vos posaré una mascareta virtual mitjançant el Photoshop, perquè si no, no els reconeixeré després quan estem en les reunions.